Benvinguts al 8è capítol del nostre vi. Avui estem a la DO Tarragona. Aquí descobrirem la DO més antiga de Catalunya i, a part, viurem una barema. La barema és el moment que ho uneix tot. Pagesos, cellers, cooperatives i famílies. Dies intensos de feina sense parar, on tot l'any d'esforç es resol collint i vinificant. Però aquesta història ve de lluny, molt lluny. Aquí a Tarragona la vinya forma part del paisatge des de fa segles, remuntant-nos als romans que van ser els grans exportadors de vi d'aquesta època. I precisament és aquesta tradició la que al 1932 va donar lloc a la primera DO de tot Catalunya i la tercera de tot l'Estat, amb l'objectiu de protegir els vins de licor, amb el celler de Müller al capdavant. I doncs Augusto de Müller, amb 21 anyats, 22 que tenia a l'època, decideix buscar una zona on encara la filoxera no hagués arribat i fos una zona òptima pel comerç i pel cultiu del vi. I decideix plantar-se a Tarragona. Tarragona, que des de l'època dels romans i des d'abans hi ha vestigis de que s'elaborava vi, de fet era una gran zona vitícola, i s'implanta el que és a Tarragona ciutat, molt a propet del port, és el carrer Real, que a l'època és on hi havia les grans cases de destil·lats, hi havia la Chartres. En aquella època Tarragona era un bullici, era un centre de destil·lats, de vi, un centre econòmic, i el port de Tarragona era un port molt important destinat a tot aquest sector. I doncs mica en mica se va fent un nom, ja ho sabem tots que hi va haver un factor decisiu a casa de Müller, que és l'any 1888, guanya la medalla d'or a l'exposició vaticana, el 1888, i passa a ser proveïdor oficial del Vaticà. Això ens dona molt de nom i també dona una empenta important econòmicament al celler, perquè no només és proveir el Vaticà, sinó que és proveir a l'Església a nivell mundial. Els anys van passant, la família es va fent gran, fins que arriba un moment, de Müller es ven, es posa a la venda, i és la meva família, la família Martorell, qui ho compra. I el que fem és una mica el trasllat del que és casa de Müller de Tarragona a on estem avui en dia, al Mas de Valls, a Reus. Som hereus d'una història centenària, però treballem pensant en el futur de la DO Tarragona, un territori viu, amb diversitat en els seus paisatges com la Plana de Valls o la Ribera d'Ebre, on vi i riu s'uneixen. Nosaltres fem l'activitat riu i vi, que el que fem és aprofitar aquest entorn que tenim de riu i el llaüt, el roget, per explicar la terra on vivim, que està marcada per este riu que ens ha donat la zona de les illes on sempre hem cultivat la vinya. Expliquem tot el tema de les riuades i arribem fins a la zona del Pas de l'Ase, tastant dos vins de Molí de Ruel, el Mims blanc i el Mims rosat. Llavors anem al celler, tornem al celler i allí expliquem una mica la història de casa i ensenyem fotos que van lligades amb l'explicació que han fet aquí quan naveguem. Sí, l'activitat va començar amb 3 activitats, molí d'oli, farina i vi. El que va arribar un moment que la comença el meu reiallo, però després se queden el meu iaio i el seu germà. I quan els fills se fan grans, se separen i ells se queden el molí de farina i el meu pare i el meu iaio es queden el vi i l'oli. Llavors, actualment estem el Jordi i jo, que som la 4a generació. Jo sempre ho explico, que nosaltres sempre hem estat molt lligats a Reus i Tarragona. Comercialment, la nostra sortida sempre ha sigut Reus i Tarragona. Primer a la línia del ferrocarril, tot el que és la Ribera, amb la zona del Priorat, lligàvem baix camp al camp, clar, el port de Tarragona, els vins. El pare treballava moltíssim en bodegues de tot el carrer Real de Tarragona, el típic de la DO. Müller, sí. A casa estan tots els registres de vi que ha sortit. Sí, actualment encara conservem vinyes, nosaltres parlo pròpies, i n'hi ha d'altres també, la que hem visitat abans, per exemple, que són vinyes de 30 a 40 anys, que encara són de peu directe, que diem. Aquí a la zona de les illes, que són els terrenys d'al·luvió, els terrenys que s'inundaven quan hi havia les riuades que no estaven controlades, que el riu arribava al poble, tot aquell tipus de terra és un terreny molt arenós. I què passa? Que la filoxera intenta fer camí, però se li desfà. És com quan un nen juga a la platja, a tocar-se les mans per davall de l'arena, que quan estàs a punt de tocar-les se te trenca, la filoxera li passa el mateix. Llavors no viu al terreny de les illes, de Vinebre, de Ginestar, de Benissanet, de tota la vora del riu. Experiències així demostren que la DO Tarragona no és només vi, és paisatge, cultura i emocions. I com en cada territori, aquí tenim una veritat que ho representa. A Tarragona tenim el Macabeu. I aquí a Tarragona es dona la casuística que crec que quasi tots els cellers tenen alguna que altra vinya de Macabeu, i és la veritat, evidentment, per majoritària, d'allà, crec que deu estar al voltant del 70% la quantitat de Macabeu que hi ha a Tarragona. I llavors, des de la DO, al igual que moltes DOs, cadascú ha buscat el seu punt d'identitat, aquí a la DO de Tarragona vam creure que el punt d'identitat nostre evidentment era el Macabeu, perquè era la majoritària i era el que tenia tothom. Llavors vam voler potenciar
elaboracions de vins amb macabeu i surten monovarietals. A Tarragona, la tradició i la innovació hi conviuen. Alguns cellers estan experimentant amb tècniques noves per afrontar els reptes del canvi climàtic, amb molt bon resultat i vins espectaculars. El clima ens està canviant. Això és una evidència, no sé si és canvi climàtic, no sabem a causa de què és, però el clima està canviant. La part cultural de la gent està canviant. Totalment. Els vins que es vol la gent no són els vins que volien, que vol mon padrí, per dir alguna cosa, que es queixa, no? Llavors, doncs el que hem estat comentant, si no podem, si som terroristes, si fem modificacions genètiques a la vinya perquè siguin més adaptables, doncs fem-ho dins del celler i ens estem intentant aquí. És a dir, venim de la DO Tarragona, la gran desconeguda, es fan coses molt ben fetes, però culturalment la gent la posiciona com un vi de cooperativa, som més d'un celler que som així més petitets, que fem coses xules, i les cooperatives d'aquí també fan coses xules, però bueno, la gent ja ens tilda de cooperativa i ja està Tarragona, doncs ens hem intentat despuntar vinificant diferent. Els reduïts dolços que tenen aquesta acidesa tan característica, que nosaltres ens diem que són de dolços aperitiu més que dolços postre, ancestral d'un blanc de noix, el còctel Molotov, que va ser al seu moment, hem fet un còctel Molotov, i estem canviant la vinificació amb foc, amb maceracions prefermentatives amb calor, no sé, que potser alguns mira de fora i diuen que aquests tios estan bojos, però està funcionant. Hi ha qui diu que estan bojos, però gràcies a aquesta bogeria a Tarragona passen coses úniques. I encara hi ha gent que s'atreveix a dir que aquí no hi ha res. Doncs sí, a Tarragona hi ha molt. Hi ha passió, innovació i vins que parlen de la nostra terra. Salut!